ens disposarem a entrar dintre d'una casa. El permís ja el tinc, el que passa que no sé si podrem entrar, perquè veig que han començat a posar-hi, veig que a les parets i a les portes un xic de rajols. Aquí està, la casa és aquesta. Veus? Aquesta és la casa. Aquí hi ha una porta, que és una porta secundària, perquè aquesta no pot entrar principal. Per aquí, mira, per aquí es centra. Per aquí es centra. Aquí, mira. Ara, aquí està més bé això. Mira, per aquí dalt devia passar-hi la carretera. Això és l'entrada, veig. Això és l'entrada. Aquí devia haver-hi unes pallisses, o el bestiar i això. I aquí és l'entrada a la casa. Vale, una casa senyorial, de 1700 i pico, posa allà, 1700 i alguna cosa. De totes maneres està fet a pols, perquè veig que, tot i així, encara queden algunes pedres interessants per allà. I aquí també, està bé. Veritat que és maca la porta, fantàstic. Molt bé, entrem, a veure què diuen. Sí, es pot entrar, no hi ha per res que digui que no. A veure. Vale, mira, aquí hi ha una escala que puja dalt. Bé, vale, molt bé. I aquí hi ha els quadres. Aquí hi ha les quadres. Són molt grosses, maques. Vale. Déu-n'hi-do. Vale, aquí així és. Déu-n'hi-do. Un ratpenat, mira'l. Veus? Siu. Que macos. Ja els hem espantat una mica. I ara començarem a pujar cap a dalt, a veure. Pujarem cap aquí, aquesta escala. A veure què passa, què hi ha per aquí. Aquests mons de Déu. De moment, uns escalons guapos, fets de pedra. Una pedra interessant. Primer de tot trobem una estança grossa. Una estança grossa amb raspenats aquí dalt. Veieu els camacos, Sí senyor, i allà n'hi ha penjats. Fantàstic, allà la porta amb els seus festejadors. Molt bé, sí senyor. Cap aquí. Ui, cuidado, que cap aquí s'enfonsa això. Sí, cap aquí hem d'anar amb cuidado. A veure, a poc, hi ha una lletra. Aquí una habitació, no hi ha res. Evidentment, encairats de fusta, de roure, tal com havia de ser. Molt bé, unes obertures que veig que aquí sí que ja s'han emportat les portes, les finestres i les pedres, unes pedres importantíssimes que hi havia aquí, com aquesta encara no. Ja pugem l'estança de dalt, que també està un xic fotudota, però bueno, va, ja, a veure, mira, això és a dalt de tot, mira, a dalt de tot ho han arreglat perquè se'n devien a terra. Vale, uita, que ara hi conserven una viga de roure original, amb les cordes aquelles que potser s'hi va penjar-hi algú, vés a saber. Molt maco. Ja no vaig cap allà perquè sembla perillós. I aquí una altra estança immensa, aquí devia haver habitacions. I això és a la paret. La paret, guaita, quin dibuix més maco que hi havia. Fantàstic. I aquí, molt bé. Sí, preciós. Ja mirarem per aquí, espiarem. Vale, perfecte, molt bé. Espiem per aquí. Ui, cuidado aquí. Vale, ja es veu, no? Molt maco. Amb el sostre renovat. Perquè se'ls hi devia anar a terra tot, això. Vale, això a la part de dalt. Tornem a baixar, que ens hem deixat part aquí ara baix. Vale, aquí. Baixem. Molt bé, a poc. Aquí es veu l'entrada. El terra ja comença a estar fet pols. I aquí, dos festejadors, com era abans. Abans es feien això, es posaven a festejar aquí i mirar de fora, perquè no tenien tele aquell temps,
I allà més festejadors. Uita, que maco. Aquí. Fantàstic. Sí, senyor. Molta porqueria, evidentment. Tirar el forat a terra. Festejadors aquí, festejadors allà. I la vista. La natura s'ho està emportant tot. Evidentment. Com ha de ser? Una sapata inclosa. Molt bé. Vale. Uns armaris plens de merda. Algun ocellarro per aquí. Vale. I aquí una altra habitació, amb una altra finestreta i porqueria. Vale. És important, uita, el sostre. Ja el sostre, que maco, quins voravius que feia de guix. Tot això està fet en guix. Guix i fusta i cairàs de roure. Que el cairàs de roure durant seculas seculorum. Maco perquè sí, això. Ara entrarem, diguéssim, a la part de la cuina. Sí, mira la cuina. Està molt fosc, això. Fixeu-vos la part de la cuina. Aquí. Els fogons. Aquí hi ha els fogons. Hi havia, perquè tots els han emportat, els de ferro. Mira, aquí un forn. No. Un foc. Ai, un ratpenat i tot. Hosti, quin espant que m'ha cardat. Déu meu. Mira, allà la pica. Aquí hi ha la pica. L'han tapat perquè no entren els lladres, però vaja, ja se n'han cuidat d'allà. I això era el foc a terra. El foc a terra que, fixeu-vos bé, mira si és gros, veus? Aquí devia haver-hi un banc i el foc el fotien aquí. Hi ha la xemeneia. Xemeneia amunt, xemeneia. Perfecte. I després aquí hi ha una altra habitació, una altra cambra, també. Això és la finestra, que maca. És per fer-hi foto, amb aquelles eures que surten. I tot plegat. Fixeu-vos el sostre. Tots els sostres estaven així. Pintats sí, però sobre d'aquest guix, amb aquest motllos tan macos que hi ha. Molt bé, perfecte. A poc, i bona lletra. Bueno, no hi ha gaire res més. Tot això d'aquí, a poc, i bona lletra. Aquí hi ha una altra estança, que aquí sí que no hi hem anat, però sabates, i allà tot en terra. A veure, ui, tot s'enfonsa això. Sabates, i allà una altra finestra d'aquelles xulíssimes, veus? I aquí darrere es veu un xic, el forn que hi havia, que entrava aquí dintre. Aquí devien estar calents aquesta habitació. I com sempre, les bigues de roure impressionants, les cordes del penjats. Molt bé, seguim. Vale. Ja està, ja l'hem vista. Hi ha detallets molt macos, però, vaja, no cal pas ni cap ficar-s'hi, perquè... Preciós. Uita, el terra. Fixeu-vos amb el terra, com estava empedrat així. Vale. I aquí, el sostre. Ai, verge. Veus el sostre? Que maco. Està bé. Enguixat d'aquesta manera així. I encara aquí faltava pintar-ho. Una cambra que hi ha. Res. Aquí devia haver-hi alguns animalots. Per aquí, sí, vale. Molt bé, perfecte. I ja està, ja podem sortir, ja ho hem vist tot. No. Ho hem vist tot. Un xafreig d'aquests així. I ja està, aquí és tot. Veus? Aquí és tot. Veus? Aquí hi havia la porta principal, allà, i allà devia haver-hi el carrer que devia passar, però està tot, no es pot veure res perquè està tot ple de bardisses, increïble, ple de bardisses. I cap aquí també ja és més complicat. Cap allà hi havia la pallissa, allà on hi havia el menjars del bestiar, i aquí, fixeu-vos, uau, quina bigassa que tenen aquí de roure. Hi devia haver-hi unes portes aquí impressionants perquè encara hi ha les xarneres, les xarneres encara són allà. Preciós. I fixeu-vos quines pedregasses que hi havia per aquí. Això era ja una casa amb nassos, Perfecte. Molt bé. Sí senyor, doncs apa, aquí s'acaba tot. Ja podem tornar.
No sé quin nom té aquesta casa, però ja me n'enteraré, perquè ha de ser una casa important. I ara ja podem marxar. Ja l'hem vista i revista. O sigui que cap problema. Ara, al mig d'aquí, el camp de colza segat, camp de colza. I per avall que fa baixada. Molt bé. Doncs apa, diguem-li adéu a la casa i aquí se queda tot. Pip, pip.